El major espectacle del món arriba fidel a la seva cita al Musafes, població que s'ha llaurat el títol de capital mundial de l'il·lusionisme amb la presentació de la Trobada Internacional de Màgia, en la que el consistori municipal aposta amb tots els mitjans al seu abast. Hi ha un recolzament des de l'administració local de més de 60.000 euros, que creiem que és una bona inversió perquè la repercussió econòmica, a banda de la social i la publicitària, la repercussió econòmica al poble, els tècnics la xifren en vora, si no passa ja, 300.000 euros. L'Almusafes Màgic s'ha convertit, després de la convocatòria de la seva 23a edició, en un dels principals senyals d'identitat cultural del municipi. La gran llavor organitzativa que havia desenrotllat any rere any, sumada a la dotació pressupostària que el consistori d'Almusafes concedeix a la Trobada Internacional de Màgia, ha fet possible que la iniciativa màgica s'hagi consagrat com una de les més visitades i conegudes, tant dins com fora de les nostres fronteres. Màgia còmica, grans il·lusions, manipulació, màgia general, ventriloquia i arts afins són les principals disciplines màgiques que enguany faran somiar al públic en l'Almusafes Màgic 2015. La 23a edició de la trobada s'encetarà a les 20 hores d'ahir dijous, dia 9, amb la celebració de la gala classificatòria del concurs de màgia general, que inclou totes les disciplines màgiques, des de la micromàgia fins a les grans il·lusions, i que compta amb un total de 23 concursants desplaçats des de tota la geografia espanyola. Este pueblo, todos coinciden en lo mismo. Estamos tranquilos. No tenemos que coger metros, autobuses, nos encontramos que no nos queremos ir. Les aportamos eso, tranquilidad, un entorno inigualable, al ser un pueblo pequeño, estar todos juntos, lo agradecen mucho. Així mateix, durant tot este cap de setmana, la vila d'Almusafes obrirà les seues portes al món de la il·lusió amb majúscules, acollint a 23 artistes màgics, entre els que es troben figures de gran prestigi, conegudes i guardonades a nivell mundial per la perfecció en les seues diferents disciplines, així com multitud de mags premiats en diferents concursos d'àmbit nacional. Així mateix, la cita màgica d'enguany comptarà amb 4 presentadors d'excepció, els mags humoristes Monty, Charlie, Rubiales y Karim. Tenemos dos galas, porque no cabían todos en una, a las 8:30 y a las 11. Y como yo no sé inglés, te lo voy a leer como lo pone aquí. Voronin, James Garibo, Mike Chao, David Sosa y Jean Lupo. ¿Qué te parece? Nombres de primera, ¿eh? No os lo perdáis. Cada any es planteja el repte de ser capaços de sorprendre de nou als espectadors amb els millors trucs, amb les millors rutines de la mà de professionals que ocupen llocs d'honor del rànquing de l'il·lusionisme. I l'objectiu està assegurat de nou, ja que esta nova edició màgica ha aconseguit reunir els millors mags del món i entre ells es troba el mestre del misteri i de la màgia còmica, el nord-americà Voronin, a qui han aconseguit contractar després de 4 anys d'intents fallits. Dotat d'una elegància innata i d'una presència única i poderosa en l'escenari, Voronin, sens dubte, és la gran estrella del certamen d'enguany. L'agenda d'activitats prevista incorpora 3 conferències, una gala de close-up, 2 gales internacionals, la gala per a públic familiar, la Fira Màgica, en la que 23 botigues de 7 països diferents oferiran els productes i articles més actuals al seu públic potencial, el concurs de màgia general, el segon concurs de llançament de naips, en el que competiran 22 il·lusionistes, i els 2 espectacles de màgia i animació infantil, a l'aire lliure. Així mateix, els més menuts podran disfrutar de la novetat d'un tricicle màgic que durant les vesprades d'avui divendres i de demà dissabte recorrerà el centre del nucli urbà repartint il·lusió. Bienvenido!